Sant Sebastià va ser un soldat romà que va viure al segle III i que processava la fe cristiana. Per aquesta raó, l'emperador Maximiliano va ordenar la seva execució. Des d'aleshores es va transformar en un icono i en el sant dels caçadors. Així a la Pobla de Vallbona se li ret homenatge cada gener amb una romeria multitudinària. Farem paraetes, se tiraran mascletades, xicotetes, per comerciants, per l'Ajuntament també. Hi haurà dispars d'escopetes. Ha sigut el sant al que li hem tingut més devoció als poblans i els caçadors, com a mostra d'aquesta devoció, sempre, quasi en totes les cases, han tirat aquestes salves per a donar-li les gràcies i sobretot aquest sentiment de poble que teníem. El ejemplo de San Sebastián es el ejemplo de un hombre que fue testigo de Jesucristo en todas las circunstancias. A mí me parece que de alguna forma define lo que una comunidad cristiana quiere vivir también, en todas las circunstancias y en todos los momentos, ¿no? Ara ens tocava Sant Sebastià i és el patró i és el que Tenim sempre... devoció per Sant Sebastià. És el que sempre ens han ensenyat, però des de sempre. Com antes heu preguntat, Sant Sebastià va ser un general romà i en honor a ell, per ser militar, li tiren salves. Entonces tots els caçadors que tenim arma, quan puja l'ermita en romeria, li tirem salves perquè és una tradició molt antiquíssima. Des de l'edat mitjana porten els poblans encomanant-se a Sant Sebastià, moment en què una terrible pesta assolava la població. Conten que es va posar punt i final a l'epidèmia quan Sant Sebastià va eixir al carrer.